Bon dia. Avui us vinc a presentar aquest llibre, aquestes llunes, de vellut i marbre, el que va ser el meu segon poemari i que podeu trobar a Amazon o a qualsevol de les llibreries d'aquí, de la població. Us voldria només llegir un dels poemes que configuren aquest llibre. El poema es diu In Eternum i diu així: I sé que saps que sé que encara plores, que no tens hores de repòs fa temps, que no bufen els vents cap on voles, i passen els dies i nits i el desig entre els llençols d'un llit que no veu son. I saps que sé que crides el meu nom i fins i tot hi ha cops que el puc oir mentre l'ahir es marceja el calaix i baix es van podrint nostres arrels. I ja no em val un vers de matinada quan la corda tibada es va trencar. Massa alt el preu d'estimar quan veus nafres i foll t'agafes al ferro roent que esgarrapa en la ment de qui el subjecta. I ja no veus cap repte al camí d'aquest destí que no et porta enlloc. Tot sembla poc quan un no troba estima i el seu amor culmina en mocador, i és el dolor el que no el deixa viure i ni tan sols escriure el que vol dir. I és que no pots sofrir amb aquest dol que no et deixa alçar el vol amb l'ala trencada i a l'albada t'aferra el coixí. I saps que sé que saps que és així, que el temps mesquí et va furtant la vida i cobri ferida que no es pot tancar i et fuig de la mà sense preguntar si vols que es quedi almenys un abril. De raons més de 1000 per no tornar mai més a remenar aquests draps. I és que sé, que saps que sé, que encara plores. Llunes de vellut i marbre, Àngel Martí, editorial Amazon.